Quiero brindar por el 2020. Ha sido un año raro, difícil, pero también nos ha enseñado qué cosas son... Que le den al 2020. Mamá. Que le den a 2020. Està bé aquest anunci, oi? Ens fa riure. El publicista ha tingut una bona idea, ha tingut ganxo, perquè tots parlem de l'anunci. Que le den al 2020. Com a broma està bé. Com a broma. Perquè resulta que les circumstàncies que hem viscut nosaltres, tots, han sigut molt dures, molt especials. I per alguns, encara més, perquè han estat malalts, perquè han perdut un ésser estimat. Enmig de tot això, estaria bé que aprenguéssim alguna cosa. La gent normalment diu, dels errors se n'aprèn. O no? Hi ha qui no aprèn ni dels seus errors. Perquè per aprendre dels errors es necessita primer voler aprendre i després fer-ne alguna reflexió sobre el que ha passat. Us proposem el mateix per a aquesta circumstància. D'acord, sí, que le den al 2020. Però a més d'això, què en podem treure de bo? Perquè si no, la pandèmia haurà passat per nosaltres com passaria un camió. I del que es tracta és que nosaltres passem per la pandèmia, que la travessem i que a la sortida n'hagin tret alguna cosa positiva. Per exemple, aquestes. Aquesta quarantena ens ha ajudat a poder passar més temps a la nostra família més pròxima. Enmig de la pandèmia hem après a valorar la sanitat pública. Malgrat les circumstàncies, hem après a ser més positius. Malgrat les circumstàncies, hem après que un descens de la contaminació és possible. Malgrat les circumstàncies, hem après a descobrir hobbies. He après a triar quines amistats són les que valen la pena i quines són realment les verdaderes amistats. Enmig de la pandèmia, he après que s'han de valorar més les amistats. Hem après a ser més agraïts i a continuar fent alguna de les coses que ens agraden. Malgrat les circumstàncies, hem après a empatitzar més amb la gent. Jo el que diria que hem après a mig de la pandèmia seria a valorar més els moments amb la gent que t'envolta i cuidar-los molt millor, perquè sempre estan al teu costat. Doncs, malgrat aquesta situació vigent com a conseqüència del Covid i de la pandèmia, encara així he pogut observar de primera mà actes de bondat cap a persones necessitades i tot per culpa d'aquesta situació que estem visquent excepcional, i em sento molt orgullosa de totes aquelles persones que han aportat el seu granet de sorra per tal de millorar la situació de totes aquelles persones. Hem après a valorar les coses. Malgrat les circumstàncies, hem après a ser més pacients. Malgrat les circumstàncies, hem après a riure a pesar de les dificultats. Malgrat les circumstàncies, hem après a estimar més. Malgrat la circumstància, hem après a que podem sobreviure a situacions com aquesta. Haver tingut més temps per estar amb nosaltres mateixos i conèixer-nos millor. Malgrat les circumstàncies, hem après a valorar més a les persones.